Convergència i Unió desconfia de José Montilla. Avui ho ha tornat a repetir. Gairebé al mateix moment en què Montilla donava per caducada la fórmula tripartit, Artur Mas insistia en un míting a Granollers en el fet que diguin el que diguin ara, PSC, Esquerra i Iniciativa, si poden tornar a reeditar aquesta fórmula de govern. Davant d'unes 1.200 persones, el president de Convergència i Unió ha demanat als seus militants i simpatitzants que es mobilitzin perquè, ha dit, el pitjor enemic és l'excés de confiança i perquè creu que només la Federació Nacionalista pot impedir la formació d'un nou govern d'esquerres. Una cosa són el que diuen ara, una altra cosa és el que faran l'endemà de les mateixes eleccions. I jo, com que sóc gat escaldat, segurament sóc el que millor pot interpretar quines són aquestes intencions ocultes. I us ho vull dir clarament, si poden, que espero que no podran perquè els catalans i les catalanes ho impediran, però si poden, els tres partits del tripartit, l'endemà, si poguessin, tornarien a fer el tripartit, diguin el que diguin ara, hi hagin els cants de sirena que hi hagin en aquest moment. Que tothom ho tingui molt clar, això. Si poden, tornaran a fer el tripartit. I també aquest migdia i a Tarragona, el líder d'Unió, Josep Antoni Duran Lleida, ha dit això mateix als assistents a la cloenda de l'Escola de Tardor de les Joventuts Democristianes. Que no es creguin els que ara diuen que no volen reeditar el tripartit.